Senyor Vall, vostè és l'ànima de tot això. Mal ànima. Soc una més... Vostè, que és un editor important, que ha editat bons llibres, com per exemple el meu, veig que és el promotor de tot això. Perdoni que faci com l'umbral, però jo no ho sabia. Soc promotor juntament amb un centenar més de persones importants de la societat civil barcelonina. L'alcalde Trias, evidentment, els ha fet poc cas. Sí, el que ens sobta és que l'alcalde no s'hagi dignat ni a respondre ni a dir què li semblava la proposta. I també el que ens ha sobtat molt és la divisió que hi ha entre Convergència mateixa a Barcelona, que a Gràcia voten d'una manera i a l'Eixample d'una altra. Escolti'm, jo tinc la teoria personal que no serem independents fins que ens fem monàrquics. Ho ha dit també el senyor López Tena, per tant no em digui botifler. No li ho dic pas. Si de fet molts estarien més a favor d'una monarquia catalana que d'una república espanyola. Ara, si vostè em troba un bon candidat, tot es pot parlar. De fet, la monarquia catalana era l'activa i el 9 de juny proper es commemoren 550 anys de que el Parlament i la Generalitat van destituir a Joan II. Ja sap que de la noblesa catalana o ja no queda res o es va fer espanyola. Sí, exacte. Per això li dic, si em troba alguna opció genealògica millor que el que pugui ser la República Catalana, estem disposats a parlar-ho. D'acord, moltes gràcies. Avui estem aquí, totes les forces independentistes, per posar en comú també un anhel que ens uneix, un anhel més, a més de la independència del nostre país, sinó que com és el republicanisme, i evidenciar que això ha estat sempre format part de l'ADN ideològic d'Esquerra Republicana de Catalunya. Tornarem a lluitar, tornarem a vèncer. Endavant, companys. Quan tenia a més un rei que va ser elegit com a successor d'un dictador, aquest és un problema dels espanyols. Si aquests mateixos espanyols volen tenir com a rei una persona que molt sovint fa vergonyir per les seves actuacions privades, aquest és el seu problema. Nosaltres no els hi demanem que es facin republicans. El que els hi diem, el que els anunciem, el que els anirem explicant cada dia perquè cada vegada som més gent que ho fem, és que aquest país ha decidit ser lliure, aquest país ha decidit ser digne i aquest país també ha decidit en un futur molt proper ser la República Catalana. Per això creiem que aquesta plaça convé que prengui ja aquest nom i retiri'l d'un personatge que no forma part de la nostra realitat política i que no forma part del nostre futur. Que és una proposta que ja hauria de fer anys que hauria d'estar en definitiva en el programa polític de la majoria de forces polítiques que estan representades a l'Ajuntament de Barcelona. Mireu, hi ha moltes coses que ens diferencien a catalans i espanyols, però una de les coses que ens diferencien, i avui és bo recordar-la, és sobretot la concepció del nomenclàtor que tenen catalans i tenen els espanyols. Molts de vosaltres heu circulat per ciutats espanyoles i haureu vist com encara ara carrers i places espanyoles tenen noms d'autèntiques escòries, d'autèntics sicaris com Franco, com Queipo de Llano, com Millán Estrany i personatges d'aquestes característiques. Afortunadament, les nostres autoritats a partir de l'any 75 aquesta immundícia la van treure dels nostres carrers, però penso que Franco era tan fill de que veien que Joan Carles I podia ser més o menys una certa bona persona. I van mantenir en els nostres carrers encara noms de Borbons, no només de Joan Carles I, perquè la ciutat de Barcelona encara té, per exemple, li dona nom al carrer Ferran, que era, en definitiva, un Borbó absolutament degenerat. O, per exemple, el nom del passeig de Joan de Borbó, a la Barceloneta, un personatge històric que és conegut només per dues coses. La primera, per donar suport al general Franco, que Franco no el va voler. Fixeu-vos com era aquest personatge que el mateix Franco, quan li va oferir els seus serveis, no el va voler. I per l'altra cosa que és recordada és pels seus famosos drinks martinis a les terrasses de segons quins hotels de la ciutat d'Estoril. Els portuguesos encara se'n recorden de les Joan Carles de Borbó i Sofia de Grècia. No hi ha hagut cap celebració, hi ha hagut el silenci oficial perquè tots ja sabeu que aquest matrimoni és un matrimoni que travessa unes certes dificultats i ara en aquests moments tampoc seria qüestió de celebrar aquestes noces d'ors d'aquest matrimoni que viu a la ciutat de Madrid. Passa que nosaltres avui, ja que ells celebren aquesta, o no celebren, però és els 50 anys del seu casament, avui la ciutat de Barcelona, gràcies a aquesta iniciativa, repeteixo, d'en Vall i recolzada per altres
persones de la ciutat de Barcelona, avui és un bon motiu per ja començar a parlar d'un divorci entre la ciutat de Barcelona i Joan Carles I. Avui és el primer dia, en definitiva, que s'enceta aquest procés de divorci entre Barcelona i Joan Carles I i la monarquia borbònica, tot plantejant aquest canvi de nom. Canviar el nom de Joan Carles I per plaça de la República Catalana, alcalde, no seria cap acte radical. Avui en dia seria un acte assenyat, perquè estem absolutament convençuts, estem segurs, que tant els barcelonins i les barcelonines el que agrairien avui és que aquesta plaça que tenim aquí a l'esquena recordés a tots aquells que hi han donat la vida per un ideal com ha estat una república catalana i no pas que doni nom a un personatge que en definitiva el que està demostrant, malgrat els 30 anys de propaganda fastigosa que li han fet per tal de presentar-nos com si fos una mena de reencarnació de Winston Churchill, el que en definitiva s'ha demostrat que és un simple descendent d'aquesta nissaga que a la història passaran ben segur com uns degenerats que han estat els Borbons. Doncs després d'aquestes paraules, poca cosa hi podem afegir, només tornar-vos a agrair la vostra presència aquí i ara, de cara als mitjans, si algú vol fer alguna pregunta als ponents, doncs amb molt de gust el respondran. 14 d'abril passat. Estava impulsada per gent de la societat civil, inclús de diferents partits polítics i gent que no milita enlloc. I, de fet, avui ens trobem aquí reiterant-la precisament pel silenci municipal. Era una carta oberta en Xavier Trias i no s'ha dignat a respondre-la. No sabem si perquè no se li ha tramès o perquè hi ha altres intencionalitats. El que sí està clar és que on diu que estava l'alcalde, perdona, a la Fira d'Abril, que això sí que li interessa. El ple de Gràcia va votar d'una manera i el ple de l'Eixample d'una altra. Jo crec que la ciutadania de Barcelona mereix saber de quin peu calça l'alcalde amb un tema tan delicat com és el de la monarquia.